I tot plegat avui ho debatrem amb els analistes Xavier Vidal-Fol, Jordi Barbet, Àlex Salmon, Patricia Gavancho, Núria Chinchilla i Joan Manel Perdigó. I entre el públic avui tenim estudiants d'electricitat i electrònica de l'IES del Camps Blancs de Sant Boi de Llobregat, entre molts altres. Ara i aquí comencem, 59 segons. Passen 9 minuts de les 10 de la nit, una setmana més en directe als 59 segons, una maquinària que torna a engegar amb el primer convidat. Avui no estem a taula, sinó que estem a les butaques vermelles per rebre l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu. Bona nit. Bona nit. Doncs em permetrà que la primera pregunta, alcalde, hem de començar per allò més recent, i precisament aquest vespre hem tingut una notícia, almenys així ho deia un despatx de l'agència EFE, de la compra d'Espanair per part d'un grup d'empresaris i institucions catalanes. Aquesta està clar que era una aspiració de l'Ajuntament, però em permetrà que li pregunti el... Bona nit de nou, som en directe com cada dimarts als 59 segons des de l'estudi número 4 de Televisió Espanyola a Catalunya, als 59 segons. Acabem d'acomiadar el nostre primer convidat de la nit, l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, i ara hem de parlar d'un altre tema molt important i que dona molt a parlar aquests dies, i és del malestar de la justícia, que cada cop és una realitat molt més palpable als jutges de Barcelona. Està clar que els nostres tertulians no aproven el president. Una enquesta deia que el 70% de la gent que va veure el programa sí que aprovava el president. En tot cas, van aprovar Televisió Espanyola, que recordava que era un 30% de share i més de 6 milions i mig de gent veient el programa. Doncs dit això, 59 segons, clip de la setmana, resum. Acabo de recollir tots els papers, ja tinc la carpeta aquí a punt, amb tot el que queda del programa, que és, res, donar les gràcies als nostres tertulians i a la presidenta del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que s'ha quedat aquí acabant de veure el programa com acabava. Moltes gràcies, molt Eugènia. Vosaltres, gràcies. Fins una altra. Adéu-siau. Passeu una molt bona setmana i dimarts que ve tornem amb més 59. Adéu-siau.